El sector del taxi ha fet un pas decisiu cap a la modernització amb la signatura d'un acord entre el govern i les dues associacions de taxistes del país, l'ATA i l'ATI. El conveni estableix un full de ruta comú que permetrà avançar cap a un model unitari, deixant enrere anys de divisió interna i situant el servei en una nova etapa. El secretari d'Estat de Transició Energètica, Transports i Mobilitat, David Forné, ha destacat que l'element clau de l'acord és la fusió de les associacions per poder parlar amb una sola veu. Segons ha explicat, el govern ha facilitat els perquè el sector pugui evolucionar cap a un model més fort, modern i adaptat a les necessitats actuals, amb una aportació de 10.000 euros per impulsar la centraleta. L'acord preveu la creació d'una centraleta única i d'una aplicació mòbil, sota el nom de Taxi Andorra, que haurien d'estar operatives abans del 31 de març del 2026. El nou sistema permetrà demanar o reservar taxis en temps real, amb un funcionament similar al de les grans plataformes digitals, però mantenint un model propi regulat al país. A més, es flexibilitza el funcionament del servei, permetent que una mateixa llicència pugui disposar de 2 vehicles i 2 conductors per augmentar l'oferta, així com facilitant l'accés de nous professionals i la reorganització del sector. Des de les associacions, l'acord s'ha qualificat com la primera pedra per adaptar el taxi als nous temps. I tu, creus que aquesta modernització serà suficient per millorar el servei i competir amb les noves plataformes de mobilitat? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.